Bona nit. Terrassa ha acollit avui la Jornada de la Innovació a Catalunya. Una cita per tal de debatre sobre els reptes i també les oportunitats de futur de les empreses. Una iniciativa del Centre Tecnològic Leitat que arriba ja a la seva quarta edició. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Aquest divendres s'ha celebrat la primera edició de la Fashion and Dinner Friday per dinamitzar l'eix comercial de Sant Pere. Els comerciants han organitzat una passarel·la de moda i els forns, bars i restaurants han ofert tapes i degustacions. Fundació Mina d'Aigües ha fet una donació d'aliments destinats a les famílies amb dificultats a Viladecavalls. Aquest és el tercer lliurament que consta de 600 quilos de llet, brou, galetes o cereals. El barri de Torressana ha celebrat la setena edició del Festival Sopes del Món aquest diumenge. L'oferta gastronòmica ha inclòs una quarantena de brous de països com Bolívia, Perú, Equador o Senegal. El Terrassa torna als jocs de playoff d'ascens i ho ha fet gràcies a la seva victòria davant el Palamós i per les ensopegades dels quatre primers classificats. Jaime Gallar va encapgirar el gol inicial dels empordanesos, aconseguint 3 punts que situen els de Miqui Carrillo en tercera posició. Els esports analitzarem aquest partit, així com la jornada a la divisió d'honor d'hoquei, amb l'empat entre l'Atlètic i el Polo, i també parlarem de la màxima categoria del waterpolo, amb victòria de l'equip femení del Club Natació Terrassa en el seu debut davant el Club Natació Rubí. La innovació és clau per al futur de les empreses. Així s'ha explicat avui a la jornada celebrada al Centre Tecnològic Leitat. Una trobada on s'ha parlat dels reptes i també de les oportunitats que l'any 2014 brindarà a les companyies catalanes. Estem en el bon camí per viure una explosió de creativitat empresarial. Ho ha dit el conseller d'Economia i Coneixement, Andreu Mascolell, fent una comparació entre Israel i Catalunya en la cloenda de la quarta jornada de la innovació organitzada pel Centre Tecnològic Leitat. Jo penso que estem en el bon camí. Les nostres actituds també han canviat. En capital també ha millorat, però hauria de millorar més. I no puc predir que tindrem empreses per valor de 1.100 milions, això encara trigarà uns anys, però jo repeteixo, crec que estem en el camí. La innovació és l'eina per aconseguir un objectiu, que les empreses siguin més competitives i s'internacionalitzin. Sota aquest principi, el Leitat organitza aquesta trobada per parlar dels reptes i oportunitats i com afrontar-los durant el 2014. La jornada arriba a la quarta edició i ja és tot un clàssic. Pel president del Leitat, Eusebi Sima, innovació és igual a invenció multiplicat per comercialització. Si no hi ha comercialització d'aquest invent, no és innovació, es queda a mig camí, és recerca i prou. Però, en canvi, quan la innovació va directament lligada amb un augment de les ventes perquè és aplicat aquesta innovació, quan es multiplica per la comercialització, és el que per mi té un sentit evident d'innovació de producte. Aquesta trobada anual per parlar d'innovació s'ha dividit en dos blocs. El lligam entre innovació i l'economia de Catalunya i la visió de les administracions públiques. Leitat organitza aquesta jornada seguint el seu paper cohesionador entre mercat i investigació. I marxem ara fins a Sabadell. I és que l'Ajuntament vol millorar la xarxa d'autobusos a la ciutat vallesana. La intenció és incrementar la freqüència i també fer recorreguts més directes. Una proposta que s'està debatent a la taula de mobilitat. L'Ajuntament de Sabadell està preparant un canvi dels recorreguts itineraris de la xarxa d'autobusos urbans. Ho fa per millorar la freqüència de pas i aconseguir trajectes més directes. La proposta de transports urbans a Sabadell passa per reordenar les línies actuals i modificar la numeració per fer-ho més comprensible pels ciutadans i facilitar-ne la coordinació. Es mantenen les tres línies que recorren l'eix vertical de la ciutat i se n'afegeixen també de transversals. S'aposta per reforçar la freqüència de pas en tota la primera corona urbana a costa de reduir-la a les zones més allunyades. Augmentar l'oferta de línies a molts barris, millorar la freqüència de pas dels autobusos a les parades en determinades línies, fer trajectes més directes, més ràpids i mantenir una cobertura del servei
amb una directriu molt principal, jo crec que tant la TUS com l'Ajuntament compartim, que és la proximitat a l'usuari, no? Es preveu que la nova xarxa d'autobusos entri en servei a finals de novembre o a finals d'any a molt estirar, després de debatre la proposta amb veïns i entitats. La xarxa d'autobusos a Sabadell s'haurà de tornar a replantejar d'aquí a 2 o 3 anys quan entri en servei l'extensió dels ferrocarrils fins a Can Uriac. L'empresa municipal d'autobusos sabadellenca també prepara el llançament d'una nova web més àgil i d'una aplicació per a telèfons mòbils amb informació a temps real. Més coses. Dinamitzar el sector comercial a Sant Pere. És l'objectiu del Fashion and Dinner celebrat divendres al barri. Els comerciants han organitzat una passarel·la de moda acompanyada de tapes i degustacions als restaurants de la zona. Sant Pere es va volcar divendres en la celebració de la primera edició de la Fashion and Dinner Friday. Es tracta d'una nova proposta per dinamitzar l'eix comercial de Sant Pere i donar-lo a conèixer a tota la ciutat. Que volem fomentar que la gent vingui a comprar al barri, perquè aquí hi ha botigues de tota mena i pots trobar botigues de roba, de complements, de coses de casa i bueno, volem que la gent coneixi el barri. Penso que és una bona iniciativa per potenciar el negoci i potenciar que ens coneixin i que la gent compri més i moure una miqueta tot el que està més parat ara mateix. Necessitem propostes dinàmiques i pues això, que donin alegria. Mentre els comerciants de roba, calçat, perruqueria i complements han organitzat una passarel·la de moda, els forns, bars i restaurants han participat oferint tapes i degustacions. Primer any que fem aquesta passarel·la i llavors la nostra proposta són pijames d'home i de dona. I llavors intentem fer una mostra de pijames adaptat per tots els públics, tant la persona gran, com la persona més jove, com la persona més moderna, com una persona més clàssica. Aquesta vegada oferirem mini bocates d'hamburguesa feta per nosaltres, una barreja de carcafè, de salxitxes, de llom o de Frankfurt, tot fet a la brasa, amb ceba confitada, amb formatge i després begudes, cervesa, Coca-Cola, aigua, vi. En el K2 podeu trobar tota mena de dolços que es porten ara molt de moda, tant sigui cupcakes com cake pops i sobretot tartes personalitzades. El nostre postre, diguéssim, estrella, que seria el cupcake, vale? Tenim diversos sabors, el més bo és el de Guinness. Un nombrós públic s'ha plegat al voltant de la passarel·la instal·lada al carrer Ample, davant del mercat, per veure les propostes de moda, sabates i complements per aquesta temporada. La Fashion and Dinner Friday ha anat acompanyada d'importants descomptes dels 12 comerços que han participat en la desfilada i de sortejos amb butlletes que han facilitat els comerciants. El grup Quinsali ha tancat aquesta nova promoció organitzada per l'Eix Comercial de Sant Pere. I nou lliurament d'aliments de Mira d'Aigües de Terrassa. L'entitat ha entregat més de 600 quilos de productes a l'Ajuntament de Viladecavalls. Aquest dilluns, el patronat de la Fundació ha fet el lliurament als responsables municipals. Un acte encapçalat pel tresorer de la Fundació, Marc Galí, i l'alcaldessa de Viladecavalls, Cesca Berenguer. Els aliments es destinaran a les persones més afectades per la crisi. Aquesta és la tercera entrega que Aigües de Terrassa fa aquest any, a través de la Fundació Mina. Els aliments són bàsicament llet, brou, galetes i també cereals. I una altra iniciativa solidària. Aquest dissabte, a la Maurina, s'ha fet una jornada de recollida d'aliments. Diferents entitats s'han treballat plegades per aconseguir productes i destinar-los al rebost de Terrassa. El barri de la Maurina ha viscut aquest dissabte al matí la segona edició de la Festa Solidària per recollir aliments. Amb una gran participació des de primera hora del matí, la plaça Assemblea de Catalunya s'ha omplert de gent per recollir una gran quantitat de menjar que serà entregat al Centre de Distribució Social d'Aliments, al Rebost. Doncs el projecte va néixer degut a veure que els nostres veïns del districte 4 i molta gent està patint aquesta crisi i està arribant a moltes famílies. Vam pensar que seria una bona manera de poder-los ajudar, doncs de fer una festa solidària on totes les entitats i associacions dels 4 districtes ens hem reunit i estem col·laborant per fer-ho possible.
La regidora del districte 4, Josefina Soler, ha volgut agrair la feina dels voluntaris a l'hora de participar en una jornada solidària com la de dissabte. Les entitats del districte han participat moltíssim, totes les associacions de veïns, de la Cucullada, de Can Aurell, de la Maurina i les entitats de dones, com he dit abans, i sobretot tots els aliments que hem recollit i el resultat de la tòmbola, que bé, al migdia sabrem el resultat d'ella. Pensem que és una festa que ja quedarà consolidada en el districte 4 i esperem repetir l'any que ve. Enguany, la festa solidària, emmarcada dins el cicle Octubre Més de la Gent Gran, ha estat organitzada per les entitats del districte 4 i les associacions de gent gran de la Maurina, del Parc de Sant Jordi i el Club de Gent Gran del districte 4. Doncs a banda de recollir aliments, també cal no malbaratar-los. I per això s'ha de conscienciar tothom de la importància d'aquest missatge. Aquest és l'objectiu de la campanya Malbarates o Aprofites, que aquest dissabte ha arribat a Terrassa. El Mercat de la Independència ha estat escenari aquest dissabte al matí del punt d'informació de la campanya Malbarates o Aprofites, una iniciativa que convida la ciutadania a reflexionar sobre el malbaratament alimentari. Diverses persones han pogut rebre consells i idees de bones pràctiques amb la intenció de reduir aquest problema en l'àmbit domèstic. Primer, donar a conèixer el problema del malbaratament alimentari, llançant molt menjar que es podria aprofitar, i creiem que la gent ho ha de saber, no?, i prendre consciència. Però alhora també volem que prenguin consciència, també sapiguem que hi ha moltes maneres, moltes eines, trucs, receptes d'aprofitament que ens poden ajudar a evitar el menjar que llancem a les cases. Al punt d'informació s'hi ha instal·lat una exposició sobre el malbaratament alimentari a nivell mundial i a Catalunya. També s'ha ensenyat mitjançant jocs com conservar millor els aliments i s'han ofert diverses demostracions. Podem trobar primer un tast de sucs de fruita madura. És fruita que ens ha cedit als paradistes del mercat, que és fruita que ja no és comercialitzable perquè és massa una mica madura, una mica tocada, però això no vol dir que sigui dolenta. Tot el contrari, segurament estarà molt dolça, serà molt bona. I és una demostració simbòlica de que hi ha molt menjar que es pot aprofitar, no? Aquesta acció també pretén reduir la generació de residus i aprofitar aliments que es troben en perfecte estat per ajudar les famílies en dificultats. I aquest cap de setmana a Can Tossell s'ha fet dissabte. Els veïns han sortit al carrer per tal de retirar brutícia i netejar la zona. Un projecte que mostra el compromís de persones i d'entitats amb el seu entorn. El barri de Can Tossell ha viscut aquest cap de setmana una nova edició del Fem Dissabte, una iniciativa nascuda l'any 2010 que consisteix en la neteja del barri per part dels veïns. Una cinquantena de persones han sortit al carrer per retirar la brutícia acumulada amb un clar missatge de compromís amb el seu entorn. Para que los vecinos se conciencien de lo que es limpiar el barrio, ¿no? Que ellos siempre piensan que lo tiene que hacer el ayuntamiento, pero que realmente el que ensucia somos nosotros. Y es una jornada de, bueno, como se hacen las casas. Hacemos el sábado, hacemos una jornada de limpieza y limpiamos una parte del barrio cada año. La regidora del districte 6, Teresa Casals, veuria amb bons ulls exportar aquesta idea als altres barris de la ciutat. Doncs és una cosa que s'ha de lloar, perquè ha estat una iniciativa que ha sortit de les associacions de veïns i de totes les entitats del barri, i que seria una cosa molt bona perquè el copiessin tots els barris. El Fem Dissabte ja va sorgir fa anys amb la idea de donar a conèixer als veïns que no és més net qui menys embruta, o sigui, qui més neteja, sinó qui menys embruta. Enguany, el Fem Dissabte ha estat organitzat per l'Associació de Veïns de Can Tossell, l'Escola Font de l'Alba, l'Església Evangèlica Unida i l'Esplai i Grup de Joves La Fàbrica. Els responsables creuen que el projecte està del tot consolidat i esperen mantenir la tradició l'any vinent. I els expliquem ara que el festival Sopes del Món ha tornat a Terrassa. Aquest diumenge, el barri de Torressana ha acollit la setena edició d'aquest certamen. A la cita s'han pogut tastar brous originaris de diferents països d'arreu del món. Tastar prop d'una quarantena de sopes d'arreu del món. Aquesta ha estat l'oferta gastronòmica amb què el barri de Torressana ha celebrat la setena edició del Festival Sopes del Món aquest diumenge. Una llarga llista de països com Bolívia, Perú, Equador o el Senegal s'han sumat a aquesta iniciativa que un cop més ha tingut com a objectiu convertir la jornada en una trobada cultural. L'objectiu bàsicament és la coneixença entre diferents grups, la convivència i un espai lúdic on compartir també cultura i associacionisme. La cita celebrada al Parc de Guernica ha permès acostar-se d'altres cultures presents al barri a través de la gastronomia i més concretament d'un plat tan divers com la sopa. La sopa és una cosa internacional, tothom fa sopes, tothom posa el que troba en el camp, ho posa a l'olla i a bullir.
Per tant, són essències diferents, diferents colors, diferents olors, sabors de tot arreu del món. El Festival de Sopes del Món ha estat organitzat per l'Associació de Veïns de Torre-sana. Els responsables han quedat satisfets amb la resposta de la gent davant d'una jornada que s'ha consolidat a la ciutat. I temps ara, com cada dilluns, per fer un repàs a l'actualitat esportiva que ens ha deixat el cap de setmana. I ho fem, com sempre, de la mà del nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Hola, bona nit, Òscar. Avui amb un bloc esportiu ampli i generós, sí. Amb hoquei, amb waterpolo i amb futbol, perquè sí. El Terrassa, escolta, em sembla que ha redreçat el rumb, si més no, a l'estadi olímpic, aconseguint una nova victòria i en remuntada, a més a més. Sí, 2-1 contra el Palamós, però sí que és veritat que mereixia un marcador molt més ampli el conjunt de Miqui Carrillo, que va ser molt superior, sobretot en la segona part d'aquest partit. Sembla ser que la derrota a Vilafranca no ha passat a factura a aquest Terrassa, tot i comptar amb importants baixes per rebre el Palamós. Victòria per 2-1 dels de Miqui Carrillo, que, com dèiem, va mereixer un triomf molt més contundent. 3 punts que tornen els agarencs a la zona de playoff. El Terrassa Futbol Club ha guanyat aquest diumenge el Palamós per 2-1. Una victòria curta pels mèrits realitzats pel conjunt de Miqui Carrillo, que en el segon temps ha estat molt superior i podia haver aconseguit un triomf més ampli. A més, els agarencs han aprofitat les ensopegades dels 4 primers i avancen llocs a la classificació. Pugen fins al tercer lloc, ocupant de nou plaça de play-off d'ascens. El Terrassa s'ha vist sorprès als 10 minuts pel gol empordanès. Un contraatac ben portat per l'exterracista Pugui l'ha culminat subi amb el 0-1. La defensa garenca ha fet aigües durant els primers minuts i poc després Conill podia haver fet el segon gol visitant, de no trobar-se amb un inspirat Ortega sota pals. Després d'aquests dos primers ensurts, els de Carrillo han començat a connectar entre línies. Sense el golejador Pedro García lesionat, el perill ha arribat per banda mitjançant Maldonado i Carles Montoro. Precisament, una jugada d'aquest últim a la mitja hora de joc l'ha aprofitat Jaime per fer des de fora de l'àrea un dels gols de la jornada. En el segon temps només ha existit un equip i aquest ha estat el Terrassa, que ha buscat amb insistència la porteria del Palamós. El 2-1 ha arribat en el minut 56, quan Gallar ha rematat de cap una bona centrada de Pere Sagarra. Podien haver arribat més gols, però la falta de punteria i els pals, com en un xut llunyà de Batanero, ho han evitat. Revert, en els últims minuts, ha estat a punt d'evitar la victòria local. La segona part hem sortit amb tot, decidint de jugar amb molta intensitat, amb arribades, amb contínues, amb remats, amb centrades. És el que podem fer, aquí l'equip té potencial per fer-ho. Estic molt content per l'equip, era un partit important per nosaltres, per tot, per la derrota de Vilafranca, per les lesions que tenim, que són importants, però que l'equip ha treballat molt bé i jo, bueno, estic molt content de l'actitud dels jugadors i de la victòria. Diumenge el Terrassa visita la Rapitenca, que ve de guanyar el segon, la Montañesa. El club agarenc ha posat un autocar a disposició dels aficionats que vulguin viatjar fins a Sant Carles de la Ràpita. I en waterpolo, el club Natació Terrassa ha debutat amb derrota a la divisió d'honor masculina. En el partit més atractiu d'aquesta primera jornada, els agarencs han perdut 12-6 amb l'Atlètic Barceloneta. Un parcial de 4-0 a l'inici del segon temps va acabar sentenciant. Era el partit més interessant de la primera jornada, però un cop més el resultat ha estat el dels últims anys. Victòria per l'Atlètic Barceloneta davant el club Natació Terrassa, aquest cop per 12-6. El conjunt de Dani Nart ha resistit bé fins al descans. Els agarencs han sabut aturar la sortida en tromba dels mariners. Òscar Carrillo de penal ha avançat al natació, però Fran Fernández ha equilibrat el partit al transformar també una pena màxima. En el segon quart, la dinàmica no ha canviat i les alternatives en cadascuna de les porteries han continuat. Munarriz, Espanyol i Siranyi han marcat pel Barceloneta, mentre que Sergi Mora ha estat l'autor dels dos gols dels agarencs, arribant-se al final del primer temps amb un esperançador 4-3. A la represa, però, els locals han sentenciat amb un parcial de 4-0 en el tercer període. 3 gols en jugades d'home, de més, han permès als de Xus Martín marxar fins al 8-3. A l'inici de l'últim quart, l'avantatge local s'ha eixamplat encara més davant un Natació que tan sols ha pogut estrènyer el resultat en els darrers minuts. Dissabte, els agarencs debuten a casa en el derbi vallesà amb el Club Natació Sabadell. I en categoria femenina, el Natació ha començat a la Lliga amb una convincent victòria contra el Rubí. L'equip de Xavi Pérez s'ha imposat per 14-8 en un partit equilibrat durant els primers minuts. Gemma Gutés, amb 6 gols, ha estat clau en el triomf agarenc.
Bon debut del Club Natació Terrassa a la Divisió d'Honor Femenina de Waterpolo. En partit disputat aquest dissabte a l'àrea olímpica, el conjunt que dirigeix Xavi Pérez s'ha imposat per 14-8 al Club Natació Rubí, un dels nouvinguts a la categoria. Tot i l'amplitud del marcador, no ha estat un partit gens fàcil per al natació. L'equilibri ha estat la tònica en els primers 10 minuts i a mitjans del segon quart hi havia un empat a 4. La visitant Beatriz Ortiz ha sabut contrarrestar els gols de les agarenques que han tingut en Gemma Gutés, la màxima realitzadora del partit, amb 6 dianes. Un parcial de 7-1 de les terrassenques entre el final del segon període i els dos següents quarts han acabat ensorrant qualsevol opció de victòria del Rubí. Noies que han estat molt bé, en tot moment han tingut una molt bona intensitat. Els partits que hem fet previs ens han ajudat a això. Davant teníem un rival molt complicat i la veritat és que el to que hem donat avui ha sigut molt bo i espero que el puguem mantenir, que anem pujant mica en mica al nostre nivell, perquè així podrem fer una bona temporada. Bueno, sensacions molt bones. Jo creia que podíem guanyar, però que estaria una mica més ajustadet, i al final ens n'hem anat i hem de seguir amb aquesta línia, treballant les setmanes igual que aquesta. Per la diferència de gols, el Club Natació Terrassa és tercer. Dissabte, però, tindrà un partit més complicat a la piscina del Club Natació Sant Andreu, que en aquesta primera jornada ha perdut amb el Mataró. Més coses. A la Divisió d'Honor Masculina d'Hockey ja es porten disputades 4 jornades i torna a haver-hi canvi del líder després d'una nova golejada del Club Egara per 9-0 contra el Barrocàs. Els enratllats agafen el relleu de l'Atlètic, que en el partit més atractiu de la jornada va aconseguir un valuós empat a 1 davant del Polo. L'Atlètic ha aconseguit aquest diumenge un valuós empat a 1 amb el Reial Club Polo en la 4ª jornada de la Divisió d'Honor Masculina d'Hockey, atès el potencial de totes dues plantilles aquesta temporada. Els de Can Sales han sabut remuntar el gol inicial dels barcelonins per sumar un punt que no els permet però mantenir el liderat que torna al Club Egara. Com era de preveure, els Atlètic Polo són partits marcats per la tensió que es viu al terreny de joc i també a les banquetes. I aquest no ha estat una excepció. Des del punt de vista esportiu, els de Carlos García Cuenca han merescut emportar-se els 2 punts, ja que han disposat de moltes més ocasions de gol. Àlex Casasalles, al quart d'hora, ha avançat el Polo davant un Atlètic que no estava jugant gens bé. Al segon temps, però, el conjunt de Roger Pallarols ha reaccionat. Tot i això, els visitants han vist com els àrbitres han anul·lat un gol a Gonzalo Coll a l'assenyalar peus de David Alegre en la jugada prèvia. Del possible 0-2, s'ha passat a l'empat de l'Atlètic. Frank Di Mercurio punxa la bola en una centrada d'Iñaki Freixa. A partir de llavors, el protagonista ha estat Marc Alçada, que amb les seves aturades ha ajudat a que el seu equip sumi un punt. Les sensacions al final del partit eren ben diferents en una i altra banqueta. Un equip en creixement, és normal que la primera part ens hagi pogut una mica el respecte, perquè juguem amb un equip que és un equipàs, l'actual campió de Lliga i Copa, però la segona hem tret una mica de coratge, que és el que buscàvem en aquest partit, i hem aconseguit fer plantar-los cara i demostrar que se'ls pot guanyar. Me voy con la sensación de que los jugadores han hecho un trabajo excepcional en un campo muy complicado y con todo en contra. O sea que el punto es bueno. Todo es todo. Público. Todo es todo. Todo, ¿sabes lo que es todo en un partido de hockey? Pues todo. No sé si es pie o no, lo que me llama la atención es que lo vea uno de espaldas. Habéis sido superiores en la primera parte. Y en la segunda también. Ellos han tirado un penalti corner y un chuta al área en la segunda parte, ¿no? 1-1, máxima efectividad del Athletic. Per la seva banda, el Club Egara ha golejat 9-0 al Barrocàs i torna a ocupar el primer lloc amb 8 punts de 8 possibles, 21 gols marcats i cap encaixat. Millor impossible. I a la Divisió d'Honor Femenina d'Hockey, el primer derbi de la temporada es va decantar del costat del Club Egara, que va guanyar 2-0 al Club Deportiu Terrassa. L'altre representant local, l'Atlètic, va sortir golejat al camp de la Reial Societat per 7-2. El Club Egara s'ha emportat el primer derbi de la temporada a la Divisió d'Honor Femenina d'Hockey, després de superar per 2-0 el Club Deportiu Terrassa en la 4ª jornada. Les ratllades han estat molt superiors i el marcador s'ha quedat curt per les ocasions que han disposat al llarg de tot el partit. El conjunt d'Adrian Loc, però, no s'ha posat per davant fins al minut 23, quan Maria Tos ha recollit una bola morta dins l'àrea per batre Mariona Garrido. El pal i la portera del Club Deportiu Terrassa han evitat un marcador més clar per l'Egara al descans. Les del Pla del Bonaire han seguit atacant en el segon temps, tot i que el gol de la sentència no ha arribat fins a 3 minuts per al final del partit, en una acció de força velocitat de Carola Salvatella.
últimamente estamos empezando a jugar cada vez mejor, sobre todo con la bola, estamos creando muchas ocasiones de gol y sabemos que tenemos que buscar una mayor efectividad hoy. Hoy creo que hemos sufrido mucho más de lo que hacía falta, porque no rematamos dentro del área y a ver si podemos ir mejorando este aspecto para cerrar los partidos antes. Legara creó muchas situaciones, nosotros no generamos nada, cuando tuvimos la pelota no teníamos opciones arriba, cuando teníamos opciones arriba no teníamos la pelota, nos equivocamos en el último pase y eso lo pagas caro, ¿no? Nos hicieron dos, nos podían haber hecho alguno más también, ¿no? Legara suma 4 punts i ocupa la 7a posició, mentre que el Club Deportiu Terrassa amb 2 és 9è. Un lloc per sota es troba l'Atlètic, que ha encaixat la golejada de la jornada en perdre 7-2 amb la Reial Societat. Doncs amb aquestes imatges, el primer derbi de la temporada entre Legara i el Club Deportiu Terrassa. Òscar, ho deixem demà. Molta més informació i molta més informació poliesportiva que tindrem, ja veuràs. Molt bé, Joan, doncs moltíssimes gràcies i serà fins demà, doncs. Vinga, adéu. Adéu. Aquest diumenge s'ha celebrat el concurs nacional de colles sardanistes. La cita ha coincidit amb el 65è aniversari de la secció sardanista de l'Associació Terrassenca Monicrits. A la plaça Nova s'han disputat les diferents categories del concurs amb la participació de colles d'arreu del país. Cal destacar la segona plaça aconseguida pels terrassencs petits a Monicrits a infantils. Aquest any, la música del certamen ha anat a càrrec de la Copla Juvenívola de Sabadell. Un acte que també ha comptat amb la presència de diferents responsables polítics de la nostra ciutat, entre ells el regidor de Cultura, Amadeu Aguadó, o també el regidor del Partit Popular a Terrassa, Gabriel Turmo. D'altra banda, aquests dies, la Fundació Sant Galderic ha organitzat diferents activitats. Entre elles, una exposició de fotografies antigues. Unes imatges on apareixen masies situades a l'Anella Verda de Terrassa. La mostra es pot veure a l'Arxiu Tovella. D'aquesta forma, arribem al final. Serà fins demà a la mateixa hora. Més notícies a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.